família? Molt bones. Què, us preguntàveu si em faria algun altre vídeo? Doncs sí, faig un altre vídeo aquest per parlar sobre l'inici de l'Explorem dins del tema de la reproducció en els Science Bits. Què, m'acompanyeu? Sí? Som-hi, doncs. Vinga, va. En marxa. Em faig petitet, com l'altra vegada, i aprofitem el temps. Aquí tenim el vostre Science Bits. Estic a l'Explorem, a la primera pàgina. Molt bé. Primer concepte. Fàcil, Comencem per coses fàcils. La fecundació és un procés en el que s'ajunta un òvul i un espermatozoide. La mitja cèl·lula, la cèl·lula amb la meitat de la càrrega genètica femenina, la cèl·lula masculina, que quan s'ajunten no formen dues cèl·lules, sinó que en formen només una, que és el zigot. Aquest zigot és la primera cèl·lula de l'ésser viu, una cèl·lula ja completa. Molt bé. I aquí ens donen algunes dades sobre el pes i la mida de l'òvul i de l'espermatozoide. Si us hi fixeu, la massa cel·lular, és a dir, el pes de l'espermatozoide és de 0,003 micrograms i en canvi l'òvul és de 3 micrograms. Vol dir que un òvul pesa 1000 vegades més que un espermatozoide. Les mesures, tindríem un òvul, i l'espermatozoide seria una cosa petiteta que s'acosta a un senyor òvul. Molt bé. Algú dirà, i això de micrograms i aquesta PG, aquest picograms, què deu voler dir? Li demanem a Google. Google, busca microgram i picogram. Ja! Molt bé. Fantàstic, Google. Ets estupendo. Mira, aquí en gram, en lloc de gram ens ho ha buscat en metre, però és el mateix. Si tenim, per exemple, un metre, doncs dividit de 1000, tenim un mil·límetre. Molt bé, això si fossin grams, doncs tindríem un mil·ligram. Molt bé. Mil·ligram estaria aquí. Què és un microgram? Una milionèsima part, 0,501, una milionèsima part de gram. És un gram dividit d'un milió. Perquè us feu la idea, Google, porta'm, sisplau, un fideu. Oh, molt bé, gràcies, Google. Mira, aquí tenim, no sé si l'arribeu a veure, això és un fideu. Faig una mica gran. Aquí. Un fideu, d'aquests de preparar fideuà. Aquest fideu pesa 1 gram. Si aquest fideu jo el divideixo en 1000 parts iguals, tindrem mil·ligrams. Ja és una unitat superpetita, divideixo en 1000 parts. Però si ho dividís en 1 milió de parts iguals, tindria un microgram. Un òvul, per tant, és com això dividit d'un milió. 3 vegades més, 3 micrograms. Un espermatozoide seria això dividit de 1000 milions de vegades. Déu-n'hi-do, no? Amb les mesures passa més o menys el mateix. Gràcies, Google, pel regle. Veiem els números i si jo agafo un mil·límetre, que és una quantitat molt petiteta, aquest mil·límetre, si jo el divideixo en 1000 parts iguals, no hi ha cap llapis que ho pugui fer, tindria micròmetres. I si els divideixo en 1 milió de parts, tindria picòmetres, encara molt més petit. D'acord? Torno a fer petit. Tornem aquí i veiem que el micròmetre és una milionèsima part. Després ve el nanòmetre, que és una milionèsima part, i el picòmetre, que és una milió de milionèsima part. Déu-n'hi-do, Ja veieu, són coses a la pràctica invisibles. Vinga, va, ara anem a la part fàcil. Diu, el pes de l'òvul és més gran, més petit o igual que el de l'espermatozoide? Home, doncs sí, més gran, claríssim. La quantitat d'ADN és més petita, igual o més gran? Home, és igual la quantitat d'ADN, 3,3 i 3,3 picograms. És una misèria, però és igual, vale? Després diu, quina quantitat d'ADN hi haurà al nucli del zigot? Home, doncs mira, el zigot és la unió d'òvul més espermatozoide, i aquí em sembla que fins i tot la Lluc ja sap sumar. En decimals no sé si saps. 3,3 més 3,3 farà que el zigot
tingui un ADN que pesa 6,6 picograms. Bé, ja ho tenim resolt en un plis-plas. Passem. Mireu, aquí tenim cromosomes. Això és un cromosoma. Això és un cromosoma. Si jo compto sí que saps, Ayub, tenim 23 cromosomes. 23 cromosomes. Molt bé, fantàstic, ja hem comptat. Conto aquí, 23. Algú em dirà, profe, però ¿y això dels cromosomes? ¿Qué diantres es? ¿Qué tiene que ver esto con los genes? Ajá. Google, busca. Molt bé, gràcies, Google. Això d'aquí és un cromosoma. Bueno, de fet no és un cromosoma, és un parell de cromosomes, perquè clar, el cromosoma de l'òvul s'ajuntarà amb el de l'espermatozoide i farà aquesta forma, d'acord? Però no ho veig encara clar. Google, busca millor, sisplau. Olé, fantàstic, molt bé. Aquí tinc, aquí diu cromosoma, en realitat això és un parell de cromosomes. Aquest cromosoma què és? Doncs mira, és com un fil enrotllat, superenrotlladet per aquí, i aquest fil, en el fons, què és? L'ADN. Us recordeu que això us ho vaig explicar un dia? L'ADN són aquestes molècules d'adenina, timina, guanina, citosina, que la adenina sempre s'ajunta amb la timina i la citosina sempre s'ajunta amb la guanina, i la combinació que facin, un tros d'ADN és un gen, i l'ADN entortolligat fa un cromosoma. Llavors aquí tenim, dins del nucli cel·lular, 23 parells de cromosomes. 23 ens han vingut de la mare, 23 del pare, per tant, s'han ajuntat i tenim 23 parelles de cromosomes. Molt bé, fàcil. Passem? Som-hi. Diu, compara els cromosomes de l'òvul i els de l'espermatozoide. Trobes alguna similitud? Efectivament. Molt bé, Carla. Sempre encertes. Dues similituds. Una, que n'hi ha 23 i 23. Aquesta era fàcil. Molt bé, Anna. Molt observadora. On hi ha un cromosoma llarg aquí, també hi ha un cromosoma llarg aquí. On hi ha un cromosoma curt aquí, hi ha un cromosoma curt aquí. I exceptuant alguna petita diferència, com per exemple els cromosomes sexuals, els que donen el sexe al nadó, a la persona, la XY i XX, aquests cromosomes famosos, excepte aquests, tots tenen unes mesures, tenen un paral·lel similar, perquè de la cèl·lula de la mare s'ha agafat només un, de la parella de cromosomes, de la cèl·lula del pare només un, i aquests dos seran els que s'ajuntaran entre ells i tindran la mateixa mesura. Per tant, tenim dues similituds, una el número i l'altra la mida. Quants cromosomes tindrà el zigot? Home, doncs mira, tindrà un total de 46 cromosomes, 23 més 23, que estaran emparellats, aquí ho veiem, dos que estan emparellats, i per tant seran 23 parells de cromosomes. Molt bé. Avancem, si us sembla. Sí? Sí, no, Sohaila, mira, jo passo, però no passa res. Si no has tingut temps d'apuntar-ho, li dones el pause i en un altre moment ho tires enrere i repetiré el mateix amb les mateixes paraules, no t'amoïnis. Vinga, va, que seguim. Aquí tenim, una mica d'informació. El zigot és la primera cèl·lula, que és la unió de l'òvul i l'espermatozoide, i el que és impressionant és aquesta imatge. Veieu la mesura de l'òvul i l'espermatozoide que se li acosta, aquest espermatozoide quan entra al fecundarà. Entrarà només un, en principi. Si entressin dos, tindríem dos germans bessons. Si entressin tres, tindríem trigèmits, en castellà trillizos. Molt bé. Passem. Aquí es complica un palet la cosa, però torna a ser aquí un tema espectacular. Mireu, un zigot hem vist que és una sola cèl·lula i que pesa, per tant, poquíssim. Pesa una misèria. Pesa el que pesa l'òvul més el que pesa l'espermatozoide sense flagel. Una misèria. Doncs aquest zigot, que no pesa gens, s'ha de convertir en un nen que naixerà amb 3 quilos de pes, més o menys. Després hi ha qui neix amb més o amb menys pes. Hay gente que son pesados toda la vida. Vale. Al final, el nen que neixi tindrà 2 bilions de cèl·lules. Bilions vol dir 2 milions de milions. 2 milions repetits un milió de vegades.
Què tenen en comú aquestes cèl·lules noves amb el zigot? Doncs anem a veure què pot ser. Són exactament iguals, tenen la mateixa massa, ocupen el mateix volum, realitzen les mateixes funcions? Efectivament. No pot ser-ho. Molt bé, Laila. No pot ser el mateix perquè tenim cèl·lules allargades, que són les neurones, per exemple, i cèl·lules que són rodonetes com els eritròcits, els glòbuls blancs, els limfòcits, els eritròcits són els vermells, perdoneu. Doncs aquestes cèl·lules totes tenen mida diferent en funció de la tasca que els toqui realitzar. Per tant, no són exactament iguals. Tenen el mateix ADN totes? Sí, tenen el mateix ADN. Clar, s'han duplicat i al zigot no se li veu el nucli, no ens l'han mostrat, però aquí tenim dues cèl·lules, 4, 8, 16, els cromosomes es mantindran, han de ser exactament iguals. Si no, si hi ha un error en la còpia, què passa? Una mutació. I les mutacions generalment porten a que l'individu mori. A vegades les mutacions poden fer X-Men, però això normalment no passa més que en les pel·lícules, o una mutació et pot produir un càncer o una malaltia. Per tant, les mutacions han permès que evolucionin les espècies, que canviïn, però te tiene que tocar la loteria perquè la mutació sigui bona. Diu, totes les cèl·lules d'un organisme es formen a través de successives... aquest concepte no el coneixíem. Aquest sí que us el dic jo. Bueno, sí, un dia el vam dir, mitosis. En singular és mitosi, en plural en diem mitosis, successives mitosis. Mitosi és el procés de divisió cel·lular, que d'una cèl·lula se'n formin dues d'iguals. Vinga, va, si avancem aquí, veiem la meitat de l'explorem. Diu, llevat dels espermatozoides i els òvuls, totes les cèl·lules del nostre cos tenen exactament el mateix ADN. Molt bé, això ja ho hem vist, No són iguals. Molt bé, d'acord. Mireu, aquí tenim una cèl·lula que es duplica en dues d'iguals, això pot passar, però també una cèl·lula pot convertir-se en cèl·lules diferents, sobretot les anomenades cèl·lules mare. Són molt importants avui dia en la investigació per curar malalties i tal, les cèl·lules mare que es poden convertir en qualsevol tipus de cèl·lula que necessiti el nostre cos. A través de quin... diu, 3 exemples de cèl·lules diferents. Home, doncs abans ja n'hem dit algun. Eritròcits, no? Limfòcits, que són per la defensa. Per exemple, neurones, cèl·lules nervioses. Epitelials, em sembla que així, que són les cèl·lules de la pell, plaquetes, molt bé, hi ha diferents tipus de cèl·lula en funció de la tasca que fan. Diu, a través de quin procés aquestes cèl·lules donen lloc a diferents tipus cel·lulars? Aquest concepte no el coneixíem, us el dic jo, s'anomena diferenciació cel·lular. I si el profe s'equivoca? Comprovem? Comprovem. Què ha passat aquí? Ja ho sé. Anem a escriure-ho bé. Veieu que és important escriure bé. Ara! Us havíeu espantat, Molt bé. Doncs bé, haurem d'acabar el vídeo aquí. No hi ha més remei que acabar-lo aquí perquè des del minut 4 que l'Aitor està dormint. Aitor! Despierta! Venga, ya está, se acaba la clase, ya puedes hacer otra cosa. Vinga, nois i noies, si heu vist el vídeo fins aquí, en el comentari heu d'escriure un comentari a YouTube, a la pàgina de YouTube, i el comentari ha de dir òvul més espermatozoide igual a zigot. Escriureu, ho escric aquí. A veure si puc escriure. Òvul, no feu faltes, òvul més espermatozoide igual a zigot. Oi que ho fareu? Molt bé. Fins ara. Adéu, petons.